La mostra de cinema Bram de Castellar del Vallès, que pretén apropar el cinema social i d'autor a la ciutat, compta aquest any amb una exposició que fa un repàs per la història del municipi a partir de com s'hi va viure al setè art. Ara no hi ha cap sala de cine, però fa uns anys hi havia fins a 7 espais on es projectaven pel·lícules. Parlen de l'època d'esplendor del cinema de poble, com també ho recorda l'exposició Dies de Cine, que repassa la història de Castellar del Vallès a través de les sales de cinema. Des de l'Ajuntament i des de la Comissió el que hem volgut impulsar sobre aquesta exposició és una mica de memòria històrica del cinema castellà. No només del cinema, sinó de la sala on han sigut aquest cinema. Al segle XX hi va haver fins a 7 espais que projectaven cinema a la localitat. El primer que va acollir films va ser el pati de Cal Tort, situat al centre del municipi, que avui conserva pràcticament la mateixa fesomia. Però la sala més emblemàtica va ser el Cinema Califòrnia, que va tancar sense deixar rastre. Una època en què no hi havia televisió i es va convertir en un dels elements d'esbarjo importants i definitius. La gent, si el diumenge no anava al cine, era com si no hagués hagut diumenge. La mostra es completa amb cartells de pel·lícules emblemàtiques i també fa un repàs pels cineclubs dels anys 60 i 70, que eren, en època de dictadura, una finestra oberta al món. I acabem amb una mostra de fotos captades per la càmera d'Emilio Muñoz Blanco, que es poden veure a la Sala Municipal d'Exposicions d'Igualada. Aquest artista de Bilbao ha estat guardonat amb un centenar de certàmens. L'any passat va ser el guanyador del primer premi de fotografia Ciutat d'Igualada, Procopi Llucià. L'exposició s'anomena Cities i explora les qualitats plàstiques de certs materials reciclats que, trets de context, poden esdevenir fins i tot amenaçadors d'un futur no gaire llunyà. Tornem demà a les 2. Bon dia. Bona tarda. Torna anticicló, però ho fa per poc temps, perquè a partir del cap de setmana, dissabte ja ens arribaran més núvols i fins i tot diumenge podria caure algun ruixet. Poqueta cosa, això sí. De moment, avui a la 1 del migdia, cel gairebé serè. Per exemple, des de Sant Boi de Llobregat veiem altra vegada una mica de calitja boirina, amb 16 graus que hi havia fa una estona, el cel ben blau. I un altre punt, viatgem ara fins a Manresa. A primera hora hi havia molta boira, a hores d'ara ja s'ha desfet i queden algunes pinzellades de núvols prims, 11 graus. Temperatures que s'enfilen amb rapidesa, tret dels llocs on al matí hi ha hagut boira, cap al Bages, a l'Anoia, també cap a la comarca d'Osona. Aquestes comarques encara poden tenir algunes restes de núvols, a la resta farà sol, o en tot cas 4 pinzellades de núvols prims que es poden fer una mica més freqüents a cara a les últimes hores del dia. Les temperatures avui suaus, moltes màximes entre 17 i 18 graus. Demà encara pugen més, algunes màximes podrien fregar els 20 graus, amb un temps bàsicament assolellat. Fins ara.